Aquest no és el vídeo que teníem planejat per avui. He hagut de canviar tot el planning perquè, per fi, ha succeït l'efemèride del segle. I no estic parlant de l'eclipse d'aquesta setmana, estic parlant d'un esdeveniment molt més increïble. Estic parlant del fet que he perdut accidentalment les gravacions del vídeo d'avui de manera totalment irreversible, per donar-li un sí que no tocava. Però no passa res, perquè això m'ha donat una oportunitat d'or per explicar-vos com es pot modelar matemàticament la pèrdua d'informació utilitzant precisament la definició de certes funcions matemàtiques. Com anem, amics? Soc el Bon Jordi i en aquest vídeo veurem com perdem informació per culpa de les funcions no injectives. Si voleu veure com les matemàtiques ens expliquen les desgràcies del dia a dia, assegureu-vos d'estar subscrits i amb la campaneta activada. Som-hi! Comencem pel principi de tot. Què és exactament una funció? Imagineu que tenim dos conjunts, el conjunt d'elements A i el conjunt d'elements B. Una funció no és més que una relació que connecta els elements d'aquests dos conjunts, però amb una regla d'or inquebrantable. Tot element del conjunt A ha de tenir associat un i només un element del conjunt B. Què vol dir això a la pràctica? Doncs que si hi ha algun element de A que no té cap fletxa que el connecti cap a B, és a dir, no té cap element de B assignat, allò no és una funció. I si un mateix element de A té dues o més fletxes cap a elements diferents de B, tampoc és una funció. D'un origen només surt una fletxa. Ara bé, dins del món de les funcions, n'hi ha algunes que tenen una propietat molt concreta i especial. Són aquelles en què tot element de A té un únic element de B assignat, però que a més és diferent del de la resta. És a dir, no hi ha dos orígens que vagin a parar al mateix destí. Cap fletxa es creua al final. Quan això passa, diem que la funció és injectiva. La seva definició formal ens diu que si la funció de A sub i és igual a la funció de A sub j, llavors, obligatòriament, A sub i és igual a A sub j. Traduït, si dos resultats són iguals és perquè l'origen era exactament el mateix. Un exemple clàssic de la funció injectiva seria la funció f de x igual a 2x. Si jo us dic que el resultat final és un 6, vosaltres sabeu del cert al 100% que l'origen era un 3. No hi ha pèrdua d'informació entre l'origen i el resultat. Però quan una funció no és injectiva? Doncs quan aquesta regla es trenca, quan dos o més elements del conjunt A van a parar al mateix element del conjunt B. L'exemple per excel·lència és la paràbola f de x igual a x al quadrat. Si jo us pregunto, ei, el resultat de la meva funció és 16, d'on vinc? Vosaltres em direu, doncs pots venir del menys 4 o pots venir del 4. Dos orígens diferents han anat a parar al mateix destí. Què ha passat aquí? Que hem perdut informació. El signe original, ja sigui un més o sigui un menys, s'ha destruït i no tenim manera de determinar exactament si venien d'un lloc o de l'altre. I aquí, amics, és on tornem al meu arxiu de vídeo perdut. Penseu en el botó informàtic de substituir com si fos una funció matemàtica, que converteix tot element d'origen a substituir en el nou vídeo. El conjunt d'origen seria el conjunt de tots els arxius possibles que jo podria tenir en aquella carpeta, com el vídeo de relativitat especial 4, que ha quedat reemplaçat per un nou vídeo en aplicar-li la funció. Però de la mateixa manera que el vídeo de relativitat, podria haver estat un vídeo de gats o el vídeo de les meves preses falses, entre infinites possibilitats més. En aplicar-los a aquesta funció, no importa el vídeo original, haguéssim obtingut exactament el mateix resultat, el vídeo anterior substituït pel nou. El cas és que acabem de veure que múltiples orígens completament diferents tenen assignat un únic destí. Això, per definició, és una funció no injectiva. Si jo ara us dono el disc dur amb el vídeo nou i us pregunto què hi havia abans, física o gats, és impossible saber-ho. La incògnita no es pot resoldre perquè la informació de quin era l'origen s'ha esvaït per sempre. Per això, cap programa informàtic em va poder salvar el meu vídeo original. I fins aquí. En aquest vídeo hem vist com, de vegades, un concepte teòric com la injectivitat de les funcions té conseqüències absolutament reals i destructives als nostres ordinadors. I que el botó de substituir és el pitjor enemic de la recuperació de dades, així que compte aquí. Si us ha agradat el vídeo, deixeu un m'agrada, subscriveu-vos al canal i compartiu el vídeo i ens veiem a la propera. Adeu, amics!